dia. Si tinc jo el meu tomacar, super tomacar, ple de brossa, un mininongo per així, mare i filla, era. No va fer d'esta forma justament pel brosegal que té, perquè si ho haguera encanyat a la forma tradicional d'ací, té això, que pel mig haguera eixit un brosegal que la mare que va dir, tu, això com ho entrecabes. I enguany he optat per això, encanyar d'aquesta manera, al costat de la daxa, sempre li farà un poc d'ombra, i en fi, ells estan els tomacots. En tenim el terreno, valencianes, en tinc per ahir de la pera, els xerris, jo què sé, en fi, i al final es vaig negant. He posat un tub d'estos de led per la nit, s'encén, de tal manera que, no sé si arribarà a veure-hi, el cuc, la tomaca, jo què sé, quin siga, el que perd el cap per la llum, i poses un gotet allà amb oli, cau ahí dins i s'ofega. I així no... aquesta tomaca ja no això, no fot la tomaca. I vaig començar a fer la conserva, per això grave, enregistre el vídeo. Tan badaix també, de la calor, i la setmana passada van caure 60 litres per metre quadrat, i òbviament, els de la pera estan un poc ahí. I vaig negant, com no, clar, hi ha un moment de veure un per al basete que ni encanya ni res. Deixen penjant no. Arrastrant per terra, elles mateixes queden tapades per les mateixes fulles i la brossa i no sé què, i fa que no, jo què sé, que no es cremen a la mateixa pedra, que va caure una poca pedra, no les piquen, en fi, cada maestrillo, que diuen en castellà. Aquestes varietats ja són diferents. Jo no tinc això òptima que diuen, no sé què. Allí vaig posar també un poc alfàbega ahí, aquesta granaeta. Les varietats per així estan. Els xerris. També una que vam rescatar, en fi, jo què sé, mira, ahí estan. Estan estes ahí. Les superxerris. I estes també per ahí. I a partir de seguint tinc d'això, de la pera que diuen. Això no sé com collons es diu, tio, però jo estic fins a les pilotes ja d'aquesta brossa, és brutal. No sé si diuen, hi ha gent que li diu pinet, però no ho sé, en definitiva, no ho sé. La veritat és que quan es piga, veu ahí, això es seca i fa com la llapassa, s'enganxa i un ferro a la mà. És un ferro a la mà. Els tomàquets per ahí. Bo, vaig a veure si les cull. És una taula de 5 solcs, o 5 cavallons. Al final són un centenar de tomaqueres. A gota, perquè jo tinc la sèquia feta i així hem regat a manta. Però clar, no plou ni res, hi ha un moment en què t'ha de plantejar el goteig. La daxa que ja està passant a millor vida. En fi, això, veieu la taula? Una taula en 5 cavallons o sol, vull dir, que al final i una vintena de mates per cavalló, per tant, un centenar. Aviam si comencem. I després, si de cas, no ho sé, depèn de com em pegue. Tampoc sé si això ho penjaré o no. I en fi. I perquè vegeu un poquet per on parem. Això és el Montcabrer, la Mariola, aquí està la Penyaflare, i així està la Serra de Turballos, el Benicadep i darrere, en fi. I allà per on va el sol, però que ara no es veu, estaria l'Aitana. Més o menys ja podeu intuir per on estem.
Aquestes són les dues caixes que han eixit de la collita. Estic gravant un vídeo, una caixeta un poc més xicoteta i aquesta caixa més gran. Però no s'han de vendre ni res, tenen un mal vore, veuen lletges, balaes, però com tot això se'n va ahir, veieu el pot ahir, de conserva, doncs ja està. Queda entrar per l'ullet, el gust, això el que així. Els tomàquets ahí, De moment ja n'hi poals, ha uno i mig. ja n'he eixit un i mig, en fi. Però Està més d'un pot t'eixiran. el perol per a fer ahir això, el bany de Maria, i ja tenim preparats botella butano, com també el paeller. I ahir més pots, per si de cas, això. En faltar. Així hi ha 4 calendaris, 2, en aquest cas ahir, omplint la panxa. I aquestes me les he deixat a part, que vull treure llavors, sobretot, aquesta d'ací, mira, vist? Entre la pedra que va caure, el sol, el no sé què, doncs això, per això, aquell home va veure jo per allí que deia jo no les emparrade, ni faig res, ni encant, ni vaig per terra, la mateixa brossa, vaig tapant tot, tapa el sol, la cremor, pedra, i té raó, l'home té raó. Al final, el remat, cadascú fa com millor li va. Jo és el primer any que puc fer això, estava pensant en el llaure indignat. Fill de puta! Jo podia fer jo, fill de puta, això també conserva! I s'ha mort, que fa 3 anys que no fa un vídeo, s'ha mort el que li passa. Va acabar el vídeo dient que li la mamare o no sé què. I és el que sí, no? Perquè li daven mamar i va morir l'home. Va saber què va passar ahí. Bo, que jo també quan començo, vaig a soltar animalades, no pare. Això, bo, en haver ahí els pots ja preparats per la conserva i tota la història, continuarem. Alabà, fill de putes, oh, Dios, seguim. Sí, estem, hem posat ja el perol del putxero, ple de pots ja preparats, i seguim. No estem escaldant ni estem fent res, estem pelant directament, però home, per no perdre temps i tota la història. Espert per la tomaca? Sí, però bo, què hi farem? Ahir que ni tenia jo per ahir, mira el suc ahí, que bo, un poc de sal i te'l veus. I això ho tirem a la turba, al compost que diuen ara, tota la vida s'ha dit turba, i ara les males dels collons, compost. Aquesta no és de la pera, la pera està un poc verdosa, però és que, hòstia, que ja saps que, mireu, el cul ahí ja va. Aquestes diuen que són les millors per a fer conserva, perquè tenen poca aigua i és tocar ni mollo. No sé, estic fent un cigarro. Mirad, i això, i ahí tot en el poal ahí també n'hi ha bons trossos ahí, I aquí l'home... i ahí està omplint. Aquí l'home que va faltar? No ho sé, no sabem res, el senyor llauro indignat, no sabem res, ha agarrat un mal de panxa. L'home, tan cabrejat que estava, igual, el tio li ha agarrat una úlcera de panxa. Que Déu, que se fora de Xavi Castillo, però llauro, llaurau. Ai, mare, en fi, bo, seguim. Després de una miqueta, igual no ho penja això, igual ho borre, jo què sé, no ho tinc tampoc tan clar, però... En fi, espera. Així estem altra volta. Hola, continuem fent, així hi ha uns quants pots, ara que s'han d'omplir, la mare hi rient-se, ahir omplint pots, ahir les sobres, ahir que quedin, que ja comencen a haver entreverades. No ho han dit, però avui és 20, i el julivert ahir... I el vin és bo? Ja han posat, no, jo què sé, 20 d'agost, ja està. La polla a botar ahir, tenim allà el perol, el paeller a tope, i acabem de posar ja un primer viatge, una dotzena de pots, i el foc el tenim encès, el de dins, el foc és xicotet de dins. A quan arranqui el bull, jo veig per ahir bambolles, mare, no ho veurem. I això. I ahí està. I quan arranqui el bull hauran de passar mitja hora i s'entendrà que ja està bo.
I seguim, això que estava comentant que estem a 20 d'agost del 2024 i té la gent que passa fam. Ara vindrà això de la tomatina, aquella bunyal dels ous, estirant-se, tomàquets, fent la mà i refregant, sí, eixen tots així a cuentets, la pell fina, això sí. Estàs fent la mà, reballant-se allí, no sé què, no sé quan hi ha gent per mig món patint fam, és que ho penses tu, la mare que va. Tio puta, ja. En fi, bo, jo què sé. Què dius? És més fàcil comprar-ho fet, ja, sí, però quan pegui tot un pet... Ho fas per gust. Clar, que pots anar i ho compres, però t'has d'ensenyar a fer coses. Però ho fas per gust. Si no t'ensenyes a fer coses, malament. Quan pegui un pet seré tota la merda, ja plorareu, ja. Ixos del cap, que són ignorants, que no saben, ja plorareu. Ja anireu a demanar-los papa i xixi, ja. Calendaris. Ursus. Això és un forn ahí que tinc, per coure pa, hi ha un molinet, en fi, jo què sé, ja... Si se me va la vergonya, ja ho faré. Bo, ahí està. Torno a ensenyar, per si hi ha algun capsot que no ho ha vist. Hi veig unes bambolletes d'aire ahí, mama. No sé jo, a veure si hi ha algun pot d'estos que no s'ha quedat ben tapat. I en fi, bo. Mireu, unes faves que tinc ahí, llavoretes. Ara de Sant Miquel, les sembraré. Tinc que ir secant-se tot l'estiu de quan li vaig arrencar les mates per allà pel mes de maig. Sí estem, chiquillos, sí estem. Mira, un pot ahí de 2 gordos perquè no hi ha cap bien ahí. 7 més, no? 2, 4, 6, 1, 7. I la dotzena ahí. Si el sem encara no ha arrencat el bull, encara no ha començat, està a punt, li falta res. Sí, comença a veure alguna bambolla. Després vindrà este pot i al final és este. Clar. Això després ja és cadascú. Si per exemple en casa gastem 3 o 4 pots a la setmana de tomaca i fent aquest còmput més o menys així n'hi ha quasi per a 2 mesos. Per a 2 mesos d'això de tomaca per a gastar-la, a fregir. Aquests són els pellots que ara me n'aniré allà. La torba, el compost, i ho reballo allí, i ho veieu també allà, totes les sobres, ho vaig fent. Tinc una filera de tomàquets per ahir, tinc bajoques, i això d'ella són ja bajoquins, veieu? Taula, això es diuen taules, no es diuen bancals, bancals és tot això és un bancal, tot, això són taules, una taula de bajoquins. Així tinc aquesta taula que són bajoquins, bajoques, i esta de tomàquet. L'alfàbega que hi ha... Una altra taula, això és una taula. Enmig ahí el cavalló, que hi ha bledes ahí, i penques que ha posat, una altra taula, i un hortet d'estos d'herbes aromàtiques i medicinals. En fi, cadascú, i allà les tomàqueres per l'altre costat. Així on tinc jo el compost. Abans he fet un viatge i ja ho ha reballat tot, està tot els espallocs de les espigues, el brossa, tot el que va així ahí. Tot ahí. I alegria. Després ja taparé el campés tot, i després li tiraré un parell de pols d'aigua, deixaré ara allà, en pau. Tinc el canyamó ahí. En tinc un allà, que el que ho entenga ho veig de lluny, i en fi, això tio, això és el que hi ha. Pel mig de la taula, tant costa mà que costa també criar bajoquins. Són xicotets encara, aquests són xus italians que diuen de fregir, fregits estan que el Déu. En fi, veig un altre prou més gros per ahir, que ja igual l'agafa ja. Tomàquet, hòstia, mireu aquests dos com he vist, ja la cosa, jo crec que ja la lleve, perquè
mira-la. Hola. Desastre, desastre. Però bé, bo, i l'altre que està ahí, que jo què sé, la deixaré. Acabarà podrint-se i en pau. I la supermassa que tinc ahí de rec. I en fi, ja no ho esquadrinye, ja res més. Jo veure més peus, a la vaca, a l'abdaris. Tornem ahí. Tornem ahí. Desgraciats. A la mà, desgraciats. Ja. Ara, ara sí. Ara sí que ja va de bo. Oh yeah, Hola, va, seguim. Ja hem tret el primer pot no, el primer perol. Ell està refredant, està gelant-se una miqueta. Ja pot el perol, ja no ha començat a bullir, ja comença amb bambulletes xutiues a fer, però encara no ha començat. Ha estat ahir més de mitja hora pegant-li i finalment acabarem amb aquests dos que són prou més grans. Clar, m'ha vingut un mal pensament i dic, hòstia, que estem ahí bullint aigua, per què no escaldem ahir raïm també i aprofitem, i això fet, he tirat 2 penjolls per fer la prova, que hem escaldat ahí dins, i ara els he penjat allà dalt. I el que estic fent-li ara és un llacet en canyes, que li posaré damunt, a manera de trespol, i així que no li pegui el sol directament, que vaig a secant-se, i això ho posaré damunt, a la mateixa vinya i damunt, i això raïm escaldat, i a veure si fem panses també, perquè ho hem provat moltes vegades, però no hi ha manera que ens isca. En fi, seguim. Mantecaos! Mireu, ja hem tret el segon perol, en nou, no posa més, està ahí deixant-se que es gela un poquiu, que refrede, i això, estos estan bons, estan posats ahí. Hem aprofitat també, ja que està bullint l'aigua, doncs... La cassola és de dins. Això, queda estos dos, que ara posarem, hem aprofitat l'aigua calenta per escaldar raïm, ho veurem. Quan vulga el deixarem ahí una estoneta d'això, jo he fet el jaç, això que heu vist, he penjat ahí, era, he penjat ahí dalt. He posat els 2 penjollets eixos, que ja veig una vespa ahí, pot ser, no ho sé. I penjaré ara quan traga eixos d'ahir, bueno, ja deixarem la foto final. En fi, això tot el matí, veus? He menjat pràcticament per a 2 mesos. I aquestes són les primeres, n'han de vindre més. Clar que sí. Com que És tindre la idea és per tot l'hivern. per tot l'hivern. També volem fer el dolç de tomaca i això. Hola, seguim. Però així és com ha quedat. Ahí, mira quina tira de pots. Ahí hi ha pots de conservar ja feta per a 2 mesos. El perol i l'aigua l'acaba de traure, l'ha deixat ahí i ha acabat d'escaldar un poc de raïm, que per cert no ho ha dit, mare, jo no sé això. Això és moscatell italià, que no el romà, no és el romà, no és el moscatell per a fer la pansa, és l'italià. I l'italià, ja veig una vespa per ahí, és un poc més fi, no és tan dolç com el romà. Però bo, ja que estava aprofitant per a fer la conserva, doncs això, aprofitar l'aulla i hem escaldat el raïm. Ha fet ahir el canyís eixe i bo, jo què sé, deixarem uns quants mesos a veure si hi ha panses o què. Hola, ja està, vídeo fet. Bo, és que adeu. Adeu.